Hola a tothom, benvingudes i benvinguts al Conte de la Rotllana. Em dic Mònica, de la Biblioteca Popular de la Fundació Iluro. Com us trobeu? Com esteu? Espero que estigueu superbé. Nenes, nens, ho esteu fent molt bé. Ho esteu fent tan bé que ben aviat podrem sortir una miqueta de casa a estirar les cames. Doncs bé, el conte d'avui, la vaca que es va enfilar a un arbre. Es diu Tina i és aquesta d'aquí. És un conte de la nostra estimada Gemma Merino. Segurament pels dibuixos ja heu descobert que és un conte seu. Són super, super bonics. Sabeu què ens diu la Gemma en aquest conte super important? Ens diu que els somnis mai són ximpleries. Ho descobrim? Comencem! La Tina, aquí la tenim. La Tina era una vaca molt curiosa. Volia descobrir-ho tot. Així com vosaltres, més o menys. Aquí la tenim. Mentre les seves germanes estan aquí relaxades, pastant, ella està descobrint tot el que pot. Com són les plantes. S'han dut una lupa, fins i tot. I un llibre de botànica per saber-ne més. La Tina tenia el cap ple d'idees meravelloses i fantàstiques, però les seves germanes les trobaven d'allò més ximples. Tina, impossible, això que dius és ridícul, ximpleries, li deien sempre. És que a les seves germanes només els interessava una sola cosa, l'herba, ben fresqueta i ben cruixent. I aquí les tenim, menjant herba, ben fresqueta i ben cruixent. Amb l'interessada que estava la Tina explicant com poder pujar la lluna. Un dia la Tina estava explorant el bosc, aquí la tenim, i va decidir intentar una cosa nova. Va començar a enfilar-se a un arbre. Va anar pujant amunt, amunt, cada cop més amunt. Fixeu-vos, una cua. Em sembla que sé de qui és. I a dalt de tot, la Tina no es podia creure el que va trobar. Ostres, un drac! Ostres, un drac amb botes d'aigua de color vermell. Jo sé qui ets. A diferència dels dracs ferotges que havia vist als seus llibres, aquest drac era molt i molt simpàtic i, a més, era un drac vegetarià, era un drac que no menjava carn. Es van passar tota la tarda compartint històries superincreïbles i somnis fantàstics. La Tina li explica, ostres, drac, és que a mi m'encantaria poder volar. Ai, doncs si jo t'explico. Jo, quan era petit, em pensava que era un cocodril com els meus germans i resulta que no. Resulta que un dia es torno i atxum! Que surt foc per la boca, és que sóc un drac. La Tina estava desitjant explicar-ho tot a les seves germanes. Però les seves germanes no es van impressionar. Els dracs no existeixen, Tina. Les vaques no s'enfilen als arbres, Tina. Tina, això que dius és impossible. És ridícul i són ximpleries, li van dir. I així, tan tranquil·les, se'n van anar a dormir. Però l'endemà al matí, la Tina no era enlloc. Les germanes van trobar una nota. La nota deia, he anat a volar amb el drac al bosc. Firmat, la Tina. Això ja era massa. Les ximpleries de la Tina havien anat massa lluny, massa lluny. Les germanes van decidir anar a trobar-la i fer-la tornar a casa de seguida. Això no podia ser. Per primera vegada es van aventurar més enllà del prat on vivien i es van endinsar al bosc. No s'haurien imaginat mai que el bosc podia ser tan i tan bonic. Llavors es van creuar amb una cosa ben estranya.
un porquet amb una motxilla i un arbre que diu «Avui, lliçons de vol». «Impossible, impossible», es van dir. Però la primera vaca va començar a enfilar-se i una rere l'altra van anar pujant a l'arbre. I les tenim. El món més enllà dels prats era extraordinari. No s'ho haurien imaginat mai. Però, la Tina? On era la Tina? De sobte, van mirar cap amunt. Era impossible, era ridícul, era una enorme ximpleria. Però era veritat, la Tina estava volant. I quan la Tina es va preguntar si volien volar amb ella, les seves germanes van dir una cosa que no havien dit mai. Sí, per què no? I aquí les tenim, a les tres germanes volant, juntament amb la Tina. I des d'aquell dia, tan sols volien descobrir fins a on podrien arribar. I què van descobrir? Que podrien arribar allà on els seus somnis volguessin, perquè els somnis mai són ximpleries. I conte contat, conte de la Tina, que ja se'ns ha acabat. Doncs bé, fins aquí el conte d'avui. Ja sabeu, ens queda una miqueta més per estar-nos a casa. Aquells que sortiu, gaudiu. Ens veiem ben aviat. Que vagi molt bé. Adéu-siau.